Hola, molt bona vesprada a tots. Vaig a fer-vos ara avui una sessió per a persones un poc més majors, tant homes com dones. Anem a mobilitzar totes les articulacions i els grups musculars que tenen que veure les articulacions per a millorar la vostra mobilitat, ja que estem confinats en casa i se suposa que estem prou quietets. Vaig a ajudar-vos a que s'activeu un poc més i que se manegeu un poc més, si no totes les articulacions o la majoria d'elles s'atrofiaran. Tenim que millorar la qualitat de vida encara que siga tancats en casa. Treballarem des dels tobillos, genolls, caderes, ombros, braços en general i el collet. Anem a treballar tant sentats com dretets. Sentats, sabem que l'actitud té que ser bona. Bona és ombros ben rectes, ben tirats arrere i aquest pit fora, aquesta columna ben llarga. No tenim que estar deixats caure xicotets, tenim que estar llargs, tant quan estiga sentat com quan estiga dret. Ben sentats sobre els ossos del culet, sobre el culet, i quan estiga dret, la caïra me va ajudar a que no perda l'equilibri. Entonces, anem a començar. Comencem respirant, ja anem a començar sentadets, en els peuets que mos arriben a terra. Si no t'arriben, tens que tirar el culet un poc més avant. I d'ahí, en l'esqueneta ben recta, fiquem les mans relajades així damunt de les cames i coroneta ben projectada i ahí agarrem aire i el tirem. Com agarrem aire? Per el nas. Com el tirem? Per la boqueta. Tens que notar com s'unfla el pit. I al tirar l'aire tens que notar que la panxa se buida d'aire i l'apretes. Quan t'agarres aire, unfles el pit. I quan tires l'aire, baixa el pit i amarres la panxa. Agarre aire i tire l'aire. Vaig a continuar menjant el cabell. Agarres aire així i al tirar l'aire gires a la dreta. Agarres aire, tornes al puesto i al tirar l'aire gires a l'esquerra. Agarres aire, tornes al puesto, tires l'aire, gires. Agarre aire, torne al puesto, tire l'aire, giro. Sense prestar-li atenció a la respiració, vas a seguir manejant. Vas respirant normalment i segueixes manejant. Sentint que el coll t'estira. Pensa en que els ombros i l'esquena no se manegen. A voltes, per voler manejar aquest cap, l'ombro se'n va o l'esquena se'n va. No deixes que els ombros i l'esquena se queden ahí quietets. Apretes en les manetes un poquet perquè les puixes en el pit fora i va ajudar-te que aquesta esquena no la maneges. L'última volta. Ara suave, orelleta a l'ombro. Suave, que notes que t'estira així. I recorda, els ombros estan baixets. No fiques els ombros amunt, que els colzes baixets. Les manetes així davant. Que no estic còmodo, puc ficar els braços així al costat. En el pit fora, ombros arrere. No estirem així. I d'ahí, orelleta a l'ombro. Que este hombro no se'n vinga, si no es deixa d'estirar. Al puesto i... Creix, aquest coll ben llarg. Suave. Suave. Mira, paregudet d'ahí. Así. Y ahora mires al piso. Quédate ahí mirando al piso. Yo te diré cuánto es calzarte. Torna al costadet y al puesto. Anem a l'altre. Mira al piso. No te preocupes, yo te diré cuánto es calzarte. Vale, alza. Y al puesto. Molt bé.
Ara vas anar així davant, però com si volguera traure la papà. No n'hi ha que flexionar ahí. Tinc l'esquena ben col·locada i ara és com si volguera traure la papà. D'ahí, arrere un puntet. Relaje. I ara vull traure la papà. Com? Toquem la barbeta, un poquet pa cap dins. Agarres aire i la barbeta un poquet pa cap dins. Agarre aire i la barbeta un poquet pa cap dins. Vull que la curva de la zona cervical estirar-la un poc, com si volguera que desapareguera la curva, ¿vale? Desde así, arrere. De ahí, arrere el cos, te fiques els ditets com jo. De ahí, arrere. I la última volta, de ahí, arrere. ¿Vale? Seguim. D'ací anem a mobilitzar els ombros, ¿vale? Seria amunt i suave avall. Al mateix temps que baixes, tens que notar com si volgueren tocar les parets dels costats. Amunt. I al baixar, volen tocar els ombros, les parets dels costats. Amunt i... Amunt i... Sé que no te olvidaré. Cuántas veces yo fem cercles amb un potet darrere i baix. Un potet darrere i baix. Tens que notar com la part alta de l'esquena està treballant. La zona que n'hi ha entre les escàpules, les aletes de pollo, o la zona que n'hi ha ahí muscular, ahí notes que la musculatura està treballant. ¿Vale? De ahí, ¿vale? Un puntet avant, amunt recte i avant. Amunt recte i avant. Una volta sol després. Amunt i avant. Bien, molt bé. D'ací se fiquem així. Com si anares a resar, ¿vale? I de ahí, abrís, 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 i el colze i la mà, tot igual, no van estar de Xina. Ahí, igual. Me alce pa que me vega. I ahí, igual, també seguim treballant aquesta part de darrere, que d'estar aixina està massa estirar, n'hi ha que treballar-la perquè la musculatura s'acurte i mos aguante ben tiesos. Avant i arrere, tot el que pugues. Avant i arrere. Mireu els colzes, lo baixets que estic a l'altura de la cintura. Arrere. Avant i arrere. Avant i arrere. Una més. I avant i arrere. Vale. I ahí fiquem els bracets així. I ara així, connectem els braços davant. En els ombros baixets. No? Baixet i dos. Baixet i tres. Recorda, estàs ben recte. No te deixes caure. Recte. La última volta. Vale, ara encreu. I ahí, encreu. No puges els braços per dalt dels ombros. Hasta ahí. Més dalt dels ombros no. Si no se carrega la musculatura del cor. Amunt i baix. Agarra aire. Tíralo. Agarres aire. Al tirarlo tu creix. Els braços apunten pa al piso, com si volgueres tocar en les mans terra i en la coroneta volgueres tocar el piso. Així. Amunt i els braços junts. La última volta, amunt i... Tornem davant, però en vez de les mans aixina, les mans aixina. I baixa i tira l'aire. Agarra-lo, ben orgullosos, i tira l'aire. Agárralo, tire el aire. Agárralo, tire el aire. Agárralo la última volta i tire el aire. De ahí anem a fer circulets. I 1, 2, recorda, per dalt de l'ombro no. 3, 4 i al revés. Junti els braços, vols tocar les parets. 4, 5,
i 6. I baixem. Bien. Ara d'ahí, mira, auris i arrere. 1. I 2. En la panxa forta. I 3. I 4. I 5. Més no. Un braç dalt i l'altre baix. Un dalt i l'altre baix i els dos van arrere. 1. I 2. I 3. I 4. I 5. I 6. Molt bé. De ahí, vull les manetes així. I dibuixem en els colzes cercles. Imagineu-se que teniu una llapissera en els colzes i dibuixeu cercles en les parets dels costats. 2, 3 i 4. Al revés. 1, 2, 3 i 4. Vale, relajes un poquet. Vale. I ara d'ahí, en les manetes així, vols girar. Vale? Això són bros baixets, això coll ben llarg. I ara gira, gira, gira el cos un poquet, en l'esquina ben llarga. Torna al puesto. I gira el cos un poquet. Te gires de cintura pa cada dalt, de cintura pa cada baix estàs quiet. Agarres aire així, tira l'aire, gira molt poquet en la panxa amaga. Agarres aire, tornes, tira l'aire, gira en la panxa amaga. Agarre aire, torne, tira l'aire, gira en la panxa amaga. Agarre aire, torne, tira l'aire, gira en la panxa amaga. Tornes al puesto. Relaje. Bien. Bueno, anem a les cames. Recordem, estem ben sentats sobre els ossos del culet i els peus ben apoyats en terra. ¿Vale? De ahí, lo primer, vull calçar els dos talons, els braços ben rectes, la corneta ben llarga, la columna ben llarga i la corneta ben projectada. Alça els talons i baixa. Puig 2, puig 3, puig 4, puig 5 i puig 6. Vale, de ahí. Puig el taló, estire la cama, taló flex, punta i baixa. Anem a l'altra. Puig el taló, estire la cama, taló flex, punta estirar i baixa. Puig el taló, estire la cama, taló altra volta, punta i baixa. Puig el taló, estira la cama, forta i xacuixa, taló, punta i baixa. Puig el taló, estire la cama, taló flex, punta i baixa. Puig el taló, estire la cama, taló, punta i baixa. Me quede en la cama estirada y ara taló, punta, taló, 2 i cama forta, taló, 3, taló, 4 i taló, canvia. Anem a l'altra. Cama forta, estire, taló, 1, taló, 2, taló, 3, taló, 4, taló, 5 i taló, baixa. Bien. De ahí, els talons xuncs, les puntes obertes, genolls oberts. Alces els talons i apreta taló contra taló. Apreta taló contra taló i tens que notar que treballa la cameta hacia la part de dins. Aprete i relaje. Puige, aprete. 1, 2, 3, 4, 5 i relaje. Apreta taló contra taló. 1, 2, 3, 4, 5. Relaje. Y 1, 2, 3, 4, 5, relaja. Me queden els talons en alt. I ara, la cama dreta l'estires i la baixe. La cama esquerra l'estire i la baixe. Estira, apreta bé puixa i baixa. Estira, apreta puixa i baixa. Estira, baixa. Mira com estic la cama un poc girada. Baixa, estira, baixa i estira, baixa. Tanque les cames, estic alineades altra volta. Bueno, ara d'ahí, a veure si podem alçar les dos. Primer, taló una, taló l'altra, baixa,
Vaig a canviar. Primer la dreta, després l'esquerra. La dreta, l'esquerra. Dreta, esquerra, dreta, esquerra. Estire, estire. Una més. Estire, estire. I ara puja i te quedes. I punta, flex, creix. Punta la panxa amaga, flex. Punta, flex. Punta, flex i punta, flex. Baixe una, baixe l'altra. Bien, de ahí. Anem a veure. S'agarrem d'ací. I anem a alçar-se sempre. Si no pots, t'apoyes així un poquet i t'alces i t'assentis. Uno. I dos. Amaga la panxa i apreta el culet. Senta't i apreta. 3. Senta't i 4. Senta't i 5. Si te costa apoyar, ajuda't un poquet. Apreta culet. I apreta culet. I apreta el culet. I apreta. Y la última volta y bien. De ahí me senté. I anem a treballar lateral, vale? Els costadets. Els bracets així. Alço el braç dret i me vaig al costat esquerre. Pensa en allargar la columna pata al techo. Agarré aire, torne, tire el aire, cambie. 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 Si te va mal alçar tant el braç, pots ficar-te així i fer lo mateix ahí. I dos més. I baixem. Bien. I d'ahí anem a bascular la pelvis. Anem a fer retroversió i anteversió. I d'ahí, mireu-me bé, i sentar a la vora de la cadira. ¿Vale? Fiquem els bracets hacia davant, ben rectes. I d'ahí és amagar la panxa i amagar el culet. Amaga el culet per traure el pubis per així davant en la panxa super amagat. I entonces redondeche l'esquena lumbar. La curva lumbar desapareix. Tornem a ficar la curva com estava. Anteversió i retroversió, panxa amagada. I braços baix, al puesto. I ara, doble l'esqueneta en la panxa amagada, retroversió ahí. Al puesto. I amague la panxa. Al puesto. Amague la panxa. Vull que apoyar la part de dalt del culet. La part de dalt del culet és el que vull que apoyar. Ben rectes i així trac l'esquena. Trac el pit i trac l'esquena. I trac el pit i trac l'esquena. Vale, alce. Anem a alçar-se. Bien. Ara fica la caireta, así, ¿vale? Y de ahí, en la base de la cintura, vosaltres la cama dreta, així, la dreta, pa camí, com si estiguérem en un espill, vosaltres esta cama d'ací. La caïra la teniu allà. I 1, 2, 3 i baixa. 1, 2, 3 i baixa. 1, 2, 3 i baixa. 1, la cama que tens en terra està un poquet relajada. Baixa. 1, 2, 3. L'última volta. 1, 2, 3 i canviem. Anem a l'altra. I 1, 2, 3, baixa.
1, 2, 3, baixa. 1, 2, 3, baixa. 1, 2, 3, la última, y 1, 2, 3, y baixa. Ara ahí, lateral. Lateral seria aixina. I 1, en este cas, la dreta primer, ¿vale? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Anem a l'altra. I 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Anem a canviar. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Molt bé. D'ahí seguim. Què volem? Volem ficar la cama dreta darrere, així, ¿vale? El genoll de darrere un poc doblat. Tinc el taló en alt, tinc la cama de davant un poc doblat. I ahí és amagar el culet perquè m'estiri així davant. 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6. Canviem. Ara l'altra. I 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6. ¿Vale? De ahí volem ara col·locar la caïra, mireu, així. ¿Vale? Ahí, això és. I ara d'ahí vols la cama dreta darrere, ¿vale? L'alces un poquet, ¿vale? I ara d'ahí 1, 2, 3, amaga bé la panxeta, 4, no me gires la cadera, 5, 6, 7 i canvia de cama, anem a l'altra, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i baixa. Ara sí, dobles i estires. 1, 2, apreta. 3, 4, relaja el genoll d'apoyo. 5 i canvia. Anem a l'altra. I 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I ara sí, el respalt de la caïra, s'aguantem un poquet i se tornem a sentar. 1, al puesto. Ara sense sentar-se en la caïra, 2, recorda, no adelantes els genolls així davant, ahí darrere. Consideraràs a sentar-te en la caïra, però no està. 5, 6, una més. Bien. Vale, de ahí anem a tornar-se a sentar. Vale. Se recordeu quan jugàvem els ditets? Mira, anem allà. És primer comptar-se els dits. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4. Comptar-se els ditets. Comptar-se els ditets. Comptar-se els ditets. Bien. Ara obri les mans, tot el que pugues, aguanta les mans molt obertes i relaja. Aguanta. Relaja. Aguanta. Relaja. I aguanta. I relaja. Molt bé. Ara considerarem en moto. 2, 3, 4, 5, 6, com si tallàrem carn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ara com si fèrem els 5 lobitos, però en el puny tancat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I ara com si agarrarem algo en les mans. Eso es. Eso es. Eso es. Pero si buscas tan solo la última volta. amigo con I ara este, juntem
aixina. Traguem el dit xicotet i s'ajunta. Traguem el siguiente ditet i s'ajunta. El corazón, el índice i el gordo. I s'amaguen tots. El meñique, l'anular, el corazón, el índice y el pulgar. Y amague, altra volta, el meñique, el anular, el corazón, el índice y el gordo. Y el s'amague. La última volta, 2, 3, 4, 5. I amague, solte les manetes. Pues molt bé, estem acabant. Vos pareix si vos faig un ballet i ballem un poquet? Pues anem a acabar aixina, ballant un poquet. You know I can be found sitting all alone. If you can't come around, at least please telephone. Don't be cruel, too hard is true. Baby, you made me mad, something I might have said. Please don't forget my past, the future looks bright ahead. Don't be cruel, too hard is true. I don't want no other love, baby, it's still you I dig up. Don't stop hanging up, don't make me feel this way. Come on over here and love me. You know what I want to say. Don't be cruel, too hard is true. Why should we be apart? I really love you, baby, cross my heart. Let's walk up to the preacher and let's say hi. Then you'll know you'll have me, and I know that I'll have you. Don't be cruel, too hard is true. I don't want no other love, oh baby, it's still you I dig up. Don't be cruel, too hard is true. Don't be cruel, too hard is true. I don't want no other love, oh baby, it's still you I give. Bueno, xiquets i xiquetes, això ha sigut tot. Espero que s'ho hàgiu passat bé. Jo, com sempre, també m'ho ha passat molt bé. Espero que ho disfruteu, que per lo menos que vos he ajudat a que pugueu manejar-se i que realment ho gasteu. Moltes gràcies.